el senyor alcalde. Bueno, jo, com sempre mos ha dit a tots aquells afiliats al Partit Socialista i simpatitzants que heu vingut a qualsevol sopar, tingueu paciència que estem sembrant, perquè moltes vegades no podem dir clarament què és el que estem fent, però sempre mos ho ha dit igual. Estem sembrant. Avui és el dia de collir. Avui, conforme han explicat ja els meus companys, és el dia de collir. És un gran dia. Sempre ho he dit igual. Jo me'n recordo d'una nit, perquè és precís recordar-me d'això, perquè això no es pot oblidar en la vida, que una xica com ara, en 25 anys, alcaldessa de Llaurí, a les 2 de la nit, o de la matinà, en uns horaris con la llengua al picaor, en casa d'un senyor, plorant-li para que això avui fora realitat, això ho va fer ara, a les 2 de la matinada. Te recordaràs que estàvem en una guardilla, no m'ho va atendre ni en un despatx, en una guardilla, però molt amablement, i plorant-li allí li demanàrem que mos tirara un cable. Ara ha dit que mos emparàrem en moltes empreses, sí, i empreses que mos pensaven que mos apreciaven i que volien salvar el poble de Llaurí, perquè a la postre estan aprofitant-se del poble de Llaurí. Heu dit clar, la cantera. Pensaven que era una solució, són gent que genera molts diners, que està traient molts diners al poble de Llaurí, i pensaven, i anàvem a emparar-nos a ells, a veure de quina manera, si compraven el polígono, si mos deixaven diners, la porta mos la tancaren. Este senyor, que en la vida li podem donar les gràcies, per moltes vegades que li ho diguem, un empresari que no coneix ara i no em coneix a mi de res, i dic a mi perquè és que aquesta nit estàvem els dos a soles, a les 2 del matí, i que mos atén, i que li dona el compromís a Anna, conforme he dit ella, si sou serios, això se farà. L'acord i el conveni que hi ha verbal en este senyor no és per a perdonar-nos el deute durant 10 anys i tindre-li que pagar. Aquest acord és per a condonar el deute. Però, com bé ha dit Carlos, nosaltres no som tan a la lleugera. Volem que tingui les esquenes cobertes perquè si el dia de demà nosaltres no estem així, no n'hi hagi ningú sinvergüenza que pugui fer-li mal a aquest senyor, perquè aquest senyor va fer-li molt de bé a Llaurí. I aquest senyor no és altre que José Andrés Asunción, el que vosaltres conegueu com el Pedrero. José Andrés Asunción. Aquest senyor va ser el que comprà el polígono para condonar el deute de Llaurí, perquè era impossible. I això està sembrat des que Anna va ser alcaldessa, estaríem per aquestes fetges aproximadament, més dalt, més baix, va ser més o menys per aquestes fetges. I avui veurà a la llum la sembra que vam fer. Per això avui, com diu Serrat, jo sempre dic, hoy puede ser un gran dia, plantéatelo así. I li dono la paraula a la meva companya Amparo, per si té que dir alguna cosa sobre això. Jo sí, jo tinc que dir que és un orgull estar així sentat i poder haver alçat el braç a apoyar este pla de sanejament. Cosa que sí, hi ha hagut 4 persones que no han vingut a res. Per què? Perquè els en fot el poble. Nosaltres, des del primer dia que hem entrat, estem per defendre els interessos d'este poble. I així no ho farem. Dono les gràcies també al secretari, Teo, que se va treballar molt per arreglar aquest conveni. Dios mi fenòmen. I desitjar a tots bons Nadals. Per acabar ja. José s'ha deixat una cosa que vull dir-la. Sí, és que... No, vull dir-la perquè la gent s'entén. Eixa reunió que va tindre José i Anna fins a les 2 del matí demanant que vinguera una empresa així, després la van tindre el resto de consellers que formaven part de l'Ajuntament de Llaurí. Bernardo Sant, Vicent Climent, Vicent Martí, Juan José Cucarella, i jo vaig ser l'últim que vaig anar a aquesta reunió. I se mos va dir el mateix, que assenyava serietat, si érem capaços entre tots els regidors que n'hi havia així, de
de mirar endavant i de no fer tonteries, se produiria tot això. Però si anàvem a fer el tonto, doncs cada un a casa i no n'hi ha res. I tots diguérem el mateix endavant, tots. Tots diguérem el mateix. El que passa és que després no se va complir. Però en quina coletilla? Endavant, si fem la moció de censura ja estirem al carrer i és l'alcalde. Sí, en esa coletilla, i tu no l'acceptaries. Però en fi. Dis-ho fort, que no ho acceptaries. I me va costar discutir en persones en les que tenia amistat i ho lamente, però no m'arrepentís, perquè és que la veritat, jo sé que vaig fer el que tenia que fer. Ho sé molt per les persones que confiaven en mi, ho sé molt per ell, però avui estic content perquè és que s'ha complit. I aquestes persones no compliren, us ho asseguro que no compliren. I avui, en la roda de premsa, l'únic que he demanat és que foren serios. Ells també. O sigui, això és una cosa bona pel poble. Si teniu una proposta millor, fico-la damunt la taula, que no passa res. I estem mirant que no, que la gent no serà, no passa res. Farem el que tinguem que fer. Senyors, perdona, Carlos, arrel del que tu has dit, perdona que t'interrompisca, per això, com ha dit ara, tu estàs ahí, tens la nostra confiança i guarda la teua. senyores, vots a favor de l'acord amb l'empresa Transforma. Estem a punt de rematar, Jo vaig a repagar a casa. Despatx extraordinari d'assumptes. Mireu, en l'any 2006, el dia, com va ser, en juliol, l'equip de govern que hi havia, va aprovar en este plenari el declarar la muntanya de Llaurí paratge natural. Se va votar i se va declarar la muntanya de Llaurí paratge natural. El dia que vam estar nosaltres en la Conselleria de Territori i Medi Ambient, ens interessarem en el departament que porta aquest tema de que ens digueren en quina fase estava això. Perquè no sols és Llaurí, Corbera també porta el mateix camí, Alzira ja està també molt més adelantat, el que més adelantava de tots és Alzira. Corbera també i Llaurí també. No és una cosa, tingueu clar, de Llaurí i prou. Està implicat Corbera, Llaurí i Alzira, que s'està intentant declarar tota la serra de les Agulles paratge natural. I se demanava que s'aprovara per Senat. Se va aprovar. La proposta de l'alcaldia era declarar la muntanya de Llaurí paratge natural. El dia que anarem nosaltres a la conselleria, perquè ens diguem com estava, ens diguem l'expedient està caducat. Què vol dir? Doncs que se va aprovar i com es va aprovar es va deixar allà dalt en un caixó, que és el que se sol fer en aquesta casa, i allà estava. I entonces l'expedient estava caducat completament. Ens van dir que una de dos, o anàvem a parlar en els d'Alzira i ens apegàvem a roda d'Alzira, o que ho tornarem a passar altra volta per el pleno. Perquè jo us vaig enviar una carta dient que nosaltres, escolta, continuàvem el que es va fer, i va dir que no, que l'expedient estava caducat, i no. O passàvem altra volta pel pleno, o no se feia res. Com el que se tracta d'intentar és declarar la serra de les Agulles paratge natural, nosaltres portem una proposta que és declarar-la, perquè no hi hagi confusions, paratge natural municipal. Per què? Perquè hi haurà persones que no voldran. Les que no vulguin, siguin propietaris, ho alegaran en el seu moment, ho alegaran i segurament estaran fora. Però aquelles persones que sí que estaran d'acord, aquells propietaris que sí que estaran d'acord, doncs estaran dins del que és paratge natural municipal i ja no hi ha més història. Perquè els propietaris, no, la gent que s'oposa, les al·legacions es deixaran fora i els que estiguin conformes es quedaran dins com a paratge natural municipal. I ja no hi ha ninguna història més. No li se toca a ningú res de sa casa ni res que no siga d'ell. I per tant, com aquests punts no estan inclosos en l'ordre del dia, l'expedient està caducat, el que fem és, en aquest punt de despatx extraordinari, tenim que votar la urgència d'incloure's en el dia d'avui perquè des de Conselleria ens han requerit que els enviem a l'acord. Vots a favor d'incloure-ho en l'ordre del dia? S'inclou.